La pols sahariana torna a Catalunya amb molta xafogor, ho vegem tot seguit, però primer començant repassant la situació meteorològica d'aquest dissabte amb aquestes imatges d'Igualada, on han tingut un matí de cel variable o fins i tot una mica tapat per la presència d'aquests núvols mitjans, d'aquests núvols baixos, ja que han tingut també una humitat relativa força alta en aquest punt de la Catalunya central, amb valors de fins al 70%. Jornada de molta calor també en aquest punt de l'interior del país, amb màximes de més de 35 graus. Seguim amb aquestes imatges del Far de Sant Sebastià, on han tingut una jornada també amb cel variable, una mica tapat per la presència d'aquests núvols baixos, núvols mitjans, també humitat relativa força alta i fins i tot han tingut algunes precipitacions mar endins, temperatures que han reculat una mica respecte als últims dies, màximes per sota els 30 graus en molts punts de la costa, però amb una xafogor ben intensa que ens ha fet suar de valent en molts punts del litoral català. Seguim amb aquestes imatges de Sils, on han tingut una jornada força estable, amb la presència d'aquests núvols mitjans, núvols alts i també una mica de vent de gregal, que ha bufat en ràfegues d'entre 30 i 45 km per hora i que ens ha permès transportar aquestes masses d'aire una mica més fresquetes i una mica més humides, que també han fet baixar una mica els termòmetres en diferents punts del prelitoral. Podem veure en aquestes imatges del radar com han tingut una jornada una mica més inestable en la presència d'aquestes taques blaves, taques verdes, que ens indiquen aquestes precipitacions que veu el radar en altura, però que s'evaporen, que no arriben a la superfície terrestre. Això sí, a partir del migdia sí que han tingut algunes precipitacions en punts de l'extrem nord del Pirineu Oriental i que durant aquesta tarda de dissabte podrien estendre's fins a alguns punts del Ripollès, també del nord d'Osona o també cap a la Garrotxa, fins i tot amb algunes tempestes locals. Anem ara amb el mapa per als pròxims dies. El mapa anomenat de geopotencial 500 hectopascals. Podem veure la presència d'aquest petit embossament d'aire fred en altura que tenim aquí, cap a Catalunya, també cap al nord de la Comunitat Valenciana, que ens deixa aquest ambient una mica més inestable, temperatures una mica més fresquetes en aquest punt del nord-est de la península i atenció sobretot a aquesta dana, aquest gran embossament d'aire fred en altura situat cap a l'oest de la península Ibèrica, que anirà viatjant també cap al nord-oest de Galícia i que amb el seu sentit de rotació antihorari, amb el seu sentit de rotació ciclònic, ens anirà enviant masses d'aire més càlides i carregades de pols desèrtica en suspensió, especialment a la meitat oriental de la península, molts punts de Múrcia, de la Comunitat Valenciana, de Catalunya i també de les Illes Balears. En aquesta regió podrien tenir la tercera onada de calor de l'estiu a partir de la pròxima setmana, ja per l'arribada d'aquestes masses d'aire més càlides i que deixarien temperatures molt elevades i també una sensació de xafogor que es veurà també intensificada per aquesta pols en suspensió. Ja seria a partir del divendres o del pròxim cap de setmana quan aquest embossament d'aire fred a l'altura començaria el viatge cap a l'est i deixaria temperatures que anirien a la baixa a tota la costa mediterrània i també una atmosfera una mica més inestable. Anem ara amb els mapes de cara al pròxim diumenge. Tenim una jornada relativament estable que serà protagonitzada per l'arribada d'aquesta pols sahariana en suspensió. Ho vegem, podem veure com durant les primeres hores del matí o les últimes hores de la matinada es formarien alguns núvols baixos que deixarien el cel una mica variable, una mica més tapat en punts de la Costa Brava, també punts del prelitoral de l'Empordà i també alguns núvols baixos que podrien anar acompanyats d'algunes boires marítimes en punts del litoral sud, punts del Delta de l'Ebre, també de la costa del Camp de Tarragona, i serien núvols baixos que podrien ser una mica més persistents i també es podrien mantenir de cara al migdia i també durant la tarda en aquest extrem sud de la costa catalana. També podrien aparèixer alguns núvols baixos de les primeres hores de la jornada en altres sectors del litoral. A la resta del país, cel una mica menys ennuvolat, cel una mica en la presència d'aquests intervals de núvols alts que deixarien el cel una mica més emblanquinat i també en la presència d'aquesta pols sahariana en suspensió que agreujaria encara més la sensació de xafogor i deixaria una atmosfera una mica més carregada i una mica més enterbolida. A partir del migdia creixerien alguns núvols d'evolució, oferint en diferents punts del Pirineu, però en principi no deixarien precipitacions en cap punt del territori. De cara a la nit tornarien a formar-se alguns núvols baixos tant en punts de l'extrem nord de la costa catalana, punts de la Costa Brava i també novament amb aquests núvols baixos que deixarien el cel més tapat cap a l'extrem sud del país. Pel que fa al vent, podem veure com dominarà la component est, especialment a partir del migdia amb el vent de marinada, vent suau de l'est, vent de llevant suau en punts de la costa nord i també de la costa sud, ràfegues d'entre 20 i 35 km per hora, tot i que podrien ser una mica més intenses, especialment al litoral i el prelitoral entre Barcelona i Tarragona, algunes ràfegues més intenses de més de 40 km per hora que ens permetrien, que ens seguirien transportant aquestes masses d'aire una mica més fresquetes, una mica més humides, que mantindran els termòmetres a ratlla, però també ens deixant aquesta sensació de
de xafogor una mica més intensa. Ja seria a partir de la segona meitat de la tarda quan podrien tenir algun cop de vent moderat en punts del sud de Lleida cap a l'interior de la Vall de l'Ebre i també cap al Prepirineu de Lleida. Pel que fa a les temperatures, podem veure com faran una passa endavant, especialment en punts de l'interior del territori, màximes que ja es podien enfilar per sobre dels 35 graus a moltes comarques del nord de Barcelona, també cap a punts del Prepirineu de Lleida, a la resta de comarques també de Lleida i cap a l'interior de Tarragona, sensació tèrmica que aniria a l'alça respecte d'aquest dissabte, ambient sufocant i temperatures mercuris una mica més suaus a tota la franja costanera. Podem veure com seguirà bufant aquest vent de llevant, com comentàvem, i seguirà transportant masses d'aire marítimes que deixarien un ambient una mica més suau, deixarien temperatures una mica més suaus, però amb una sensació de xafogor, com comentàvem, que seguirà a l'alça. I pel que fa a les mínimes, doncs, es mantindrien una mica més suaus cap a l'interior, sovint per sota dels 20 graus, però ja deixarien algunes nits tropicals en molts punts de la costa i fins i tot algunes nits tòrrides a mínimes de més de 25 graus cap als barris costaners de l'àrea metropolitana de Barcelona. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. De cara al pròxim dilluns, jornada força similar a la del diumenge, jornada continuista, amb moltes estones de sol, alguns núvols alts que deixarien el cel una mica emblanquinat i que, juntament amb la pols sahariana en suspensió, que seria molt abundant de cara a la pròxima setmana, poden deixar aquest ambient una mica més tèrbol, una mica més carregat en molts punts de l'interior i de la costa del territori. Independentment, es tornaran a formar alguns núvols baixos amb algunes boires marítimes, tant a l'extrem nord com a l'extrem sud del territori, especialment aquestes comarques de punts també del delta de l'Ebre, també cap al litoral de Tarragona, podrien tenir aquests núvols baixos que serien força persistents durant tota la jornada, també amb aquest vent de llevant que transportarà aquestes masses d'aire humides i més fresquetes que deixarien un ambient xafogós, però en temperatures una mica més controlades, una mica més suaus en aquest punt sud de la costa de Catalunya. A partir del migdia creixerien alguns núvols d'evolució en diferents punts del Pirineu, però en principi no deixarien precipitacions en cap punt de la serralada. Temperatures que patirien pocs canvis o que fins i tot podrien baixar una mica en alguns punts de la costa, com comentàvem, temperatures més suaus en aquests punts del litoral, però amb una sensació de xafogor encara seria ben intensa. En canvi, a l'interior sí que podrien fer una passa endavant i tindrien ja màximes per sobre els 35 o 36 graus en moltes comarques de l'interior de Catalunya i fins i tot fregant el llindar dels 40 graus en alguns punts de Ponent o de la Vall de l'Ebre. De cara al pròxim dimarts, jornada força similar, tot i que ja ens entraríem de ple dins aquesta tercera onada de calor del 2026. Jornada amb moltes estones de sol, disminuiria la nuvolositat, ja que també afluixaria aquest vent de llevant. Per tant, també pujarien els termòmetres a la costa i també ho farien a l'interior. Ambient sufocant, amb màximes de més de 37-38 graus a molts punts del nord de Barcelona, també cap a punts de les comarques de Lleida i cap a l'interior de Tarragona. Mercuris que també ja superarien els 32-33 o fins i tot els 34 graus a alguns punts del litoral. I únicament tindríem com a novetat la presència d'alguns ruixats que podien descarregar cap a l'extrem nord del Pirineu i que deixarien un ambient una mica més fresquet. Ja en descarregassin, però en principi no sortirien d'aquests sectors de muntanya. Seria a partir del pròxim dimecres quan parlaríem de la jornada de més calor de tota la setmana. Arribaríem al pic de calor d'aquest episodi i tindríem una jornada que també augmentaria la nuvolositat per alguns intervals de núvols baixos, alguns intervals de núvols mitjans, de núvols alts, i tot això ens deixaria una atmosfera més humida, més carregada i amb una sensació de xafogor encara major, que juntament amb aquesta pujada de les temperatures ens podria deixar una sensació tèrmica força desagradable. Màximes de més de 35 graus a molts punts de la costa, més de 38-39 graus cap a punts de l'interior, i atenció perquè es podien ja fregar els 42 o fins i tot els 43 graus a alguns punts de Ponent o de la Vall de l'Ebre. Alguns núvols d'evolució en punts del Pirineu a partir de la tarda i únicament alguns petits ruixats en punts de muntanya, deixant un ambient una mica més agradable i un poquet més fresc que ja en descarregassin, però en principi jornada de molta calor amb valors que podrien ser rècord en alguns punts de l'interior de Catalunya. De cara al pròxim dijous arribarien algunes novetats del temps per al desplaçament d'aquesta dana, aquest embossament d'aire fred en altura que arribaria cap al nord de Catalunya i que ens portaria una mica més d'inestabilitat. Podem veure com tindríem algunes tempestes de tarda, alguns ruixats que podem descarregar en punts del Pirineu, també el Prepirineu, deixant un ambient una mica més fresquet, una mica més agradable en aquests punts, però a la resta del territori tindrem encara molta calor. Termòmetres que encara podrien fregar els 40 graus a molts punts de l'interior, també cap a Ponent, i atenció perquè serà a la costa i al peritoral on tindrem la jornada més dura de cara al pròxim dijous, ja que la calor i la xafogor deixarien sensacions tèrmiques també molt elevades, màximes que ja podien superar dels 36 o 37 graus, i tot això, com comentàvem, amb una xafogor ben intensa. Ja seria de cara al pròxim divendres quan
donaríem per finalitzada aquesta tercera onada de calor de l'estiu 2026, tot i que com que vendrem de molt amunt encara tindrem molta calor, màximes que encara podem superar els 37 o 38 graus a molts punts de l'interior. També afluixaria una mica la costa, però encara seguiria persistint aquesta xafogor, alguns núvols d'evolució en punts del Pirineu i més estones de sol a la resta del país. Acabam amb aquesta predicció de la pols en suspensió que ens arribarà a Catalunya de cara al pròxim diumenge i també durant la pròxima setmana. Podem veure com aquest embossament d'aire fred en altura, aquesta dana situada cap a l'oest de Portugal, amb el seu sentit de rotació antihorari, com comentàvem, ens enviarà totes aquestes masses d'aire carregades de pols sahariana molt càlides i que deixarien un cel més tapat, un ambient més carregat a molts punts de la regió de Múrcia, la Comunitat Valenciana, les Illes Balears i també a Catalunya, deixant aquest ambient, com comentàvem, molt xafogós i en temperatures molt elevades. I fins aquí el temps de Nacional.cat. Ens veiem aviat.